El camí iniciat l'any passat entre l'Ajuntament de Berga i l'Agència de Desenvolupament del Berguedà per coorganitzar les fires de la capital berguedana ha funcionat i aquesta edició de la Fira de l'1 de maig de Berga es torna a confiar en aquest plantejament que incorpora novetats i canvis per millorar-ne la qualitat, la innovació i l'eficàcia. Per Juli Gendrau, amb l'agència se suma per multiplicar. Que es fa és el tema de dinamització econòmica i comercial, el tema de la coorganització entre els dos agents és important i crec que ha sigut enriquidor i està sent enriquidor. Quan algú ens diu que ens traiem les fires de sobre, l'experiència es diu que és el contrari, que el que estem fent és sumant per multiplicar. Per tant, això és evident, clar, i els resultats en remeto, no en remeto només a les percepcions, sinó als resultats i a les sensacions que tothom té, i també l'altre que ens permet sumar aquests esforços i aquesta millora dels serveis. La Fira de l'1 de maig de Berga presentarà una imatge renovada amb un nou disseny d'estants, més moderns i atractius, una reordenació i reubicació dels diferents espais de la Fira, atesa la incorporació de nous espais, com la formació i la participació del comerç del Vall. I crec que és important i interessant la implicació també que hi ha amb la gent del Vall aquesta vegada, el fet que no es pugui aparcar, que els cotxes no puguin aparcar, ampliant també l'espai firal, o sigui, el fent més ampli, i permet que moltes vegades aquests comerços de la zona propera que ens deien que la fira està molt d'esquena amb ells, doncs els obrim amb ells perquè ells sortiran al carrer, s'ho faran la seva parada i a més tota aquella zona que no es podrà aparcar, doncs hi ha aquella barrera que moltes vegades hi havia dels aparcaments no hi serà i això doncs també aquest espai firal te'l farà més ampli, que sempre observant i mirant doncs veies que era necessari i ara, com fetes les obres del Vall, doncs també ens ho permet realitzar d'aquesta manera. La fira fa una aposta per la qualitat, la innovació i l'atenció a les empreses expositores que disposaran d'un aparcament exclusiu i totes, pel sol fet de ser presents a la fira, s'incorporen gratuïtament al targeter digital Business Card, una aplicació de mòbil que permetrà, a través d'un codi QR, accedir a la informació dels expositors presents a la fira. Business Card és un targeter per mòbils, doncs amb el que podrem consultar, afegir, vull dir, sempre pots afegir empreses, ells allà tindran un codi QR que només apropant el mòbil amb l'aplicació doncs podrem afegir aquell negoci i ens el podrem guardar i el podrem consultar. Sempre tindrem les dades, és com si et donen la targeta, doncs la tens al mòbil. La Fira de l'1 de maig incrementa un 14,72% el nombre d'empreses expositores i passa de les 163 a una previsió de 187 firmes expositores. Especialment es produeix un creixement en els espais d'emprenedoria, formació, automoció, comerç i artesania. També es continuarà amb el procés d'avaluació i seguiment de la Fira de l'1 de maig amb la realització d'enquestes de les empreses expositores. Tot i les noves tecnologies, s'ha demostrat que les fires són importants per veure la força del territori. Nosaltres creiem que les fires multisectorials, tot i que estem en la societat de la informació i per tant tots plegats estem exposats 365 dies l'any, 24 hores a poder veure les coses a través d'internet, és important les fires bàsicament perquè et permeten, entre altres coses, veure els productes de forma acostada i pròxima i en definitiva perquè sigui les persones que ens visiten no només capten la realitat productiva d'un territori, sinó si em permeten, ja entro en matèria, permeten-se copsar l'impuls i en definitiva la força d'un territori. Per tant, tots plegats ens hi juguem molt amb les fires també multisectorials i per tant, com en aquest Ajuntament, amb tots estem al costat. En el marc de la Fira de l'1 de maig, com de costum, es durà a terme un nodrit programa d'activitats amb les exhibicions gimnàstiques i de dansa, l'actuació dels castellers de Berga, la 25a trobada de cotxes d'època de Berga, el show cooking, concurs de sardanes i les passejades turístiques amb el carrilet verd. La Fira de Berga es farà en un divendres i s'ha decidit no allargar-la al cap de setmana per aquests motius. Per què es decideix un dia que hi hagi fira quan aquest any, per exemple, estem parlant d'un divendres que hi ha a les portes d'un cap de setmana, perquè estem parlant d'un dia, també perquè el 68% de la gent que ens demana, que exposa
i que ens diu, doncs, ens diu que també la fira només a un dia és suficient. Durant la presentació de la Fira de l'1 de maig de Berga s'ha fet esment també al cinquè mercat de cooperatives del projecte Cultura Emprenedora a la meva escola i el primer mercat Empresa Jove Europea, una proposta que tindrà lloc el dia 9 de maig.